Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui tenim una recepta amb pomes. Farem una poma espectacular al forn, però no serà la típica poma de malalt, aquella poma que ens donen quan estem malalt, no, serà una poma espectacular amb un gust brutal. O sigui què? Comencem? Comencem. Vinga, aquí tenim recepta facileta. Mireu, tenim les pomes per una banda, tenim canela, tenim moscatell. Moscatell que quasi només l'utilitzem quan són època de castanyes, mengem castanyes i moniatos, però es pot aprofitar i beure tot l'any. Una llimoneta i sucre. I amb això ho tindrem. O sigui que va, arrenquem. Molt bé, doncs simplement agafem la nostra poma i amb un llevacors, vale? Sí, és molt senzill perquè fiquem aquí, tirem fins al final, li donem un copet i ja ens treu tot el cor. Ojo, veieu? Ens ha tret tot el cor i no tenim aquí cap pinyol. Ho podem fer amb un ganivet, vale? Simplement és anar clavant la puntilla o ganivet aquí al voltant i anar seguint això, vale? I així podrem treure tot el cor. Vale? Però amb aquest estri va fantàstic. Vinga, doncs ho fem amb totes les pomes. Què, coneixíeu aquesta eina prodigiosa per treure els cors de la poma? Va, digueu-me si ho coneixeu o no. I si no el coneixeu i necessiteu fer pomes, realment va superbé. Amb pomes, amb peres. Vale? És una cosa que no s'utilitza cada dia, però si la teniu, quan la utilitzeu, l'agraireu moltíssim. Mireu, branquilló de canela aquí dins i bona cullerada de sucre. En aquest cas, sucre blanc. Vale? Ho podeu fer en sucre moreno, ho podeu fer amb el sucre que vulgueu, amb panela, però així sempre l'hem fet a casa amb sucre blanc. Vale? Jo ja tinc totes fetes ja. Ara és moment de tirar el nostre moscatell. Jo en tiro una miqueta dins de cada una de les pomes i la resta a la base. Vale? I per últim agafarem la pela d'una llimona. Vale? Agafarem un parell de branquillons de llimona. Això el que ens donarà són més aromes a la nostra poma. Ens aromatitzarà tot això. I la meva àvia a quasi tots els postres li posava una miqueta de sal, perquè és un potenciador de gust. O sigui que li posarem un pessic de sal a cada una d'aquestes pomes per donar-li encara més sabors, més gustos. Vinga. Pessic de sal, poquet, poquet, pessiquet de sal. Ja està, ja tenim les nostres pomes preparades per anar al forn. No em digueu que aquesta és una recepta complicada, Poma al forn, d'escàndol. 4 pometes al forn. Quant de temps? Aquest és el tema. Depèn de la poma, tardarà una miqueta més o menys. Vale? Quan acabin aquestes us ho diré. Seran uns 35 minuts, 35-40 minuts, per allà rondarà. Vale? Simplement les heu de punxar i quan estigui ben tova, doncs ja ens la podeu treure. Forn, 190 graus, a dalt i a baix. Vale? Si podem tenir la funció aquesta, millor que millor. Vale? I tal qual, i ja està. I cap al forn i tindrem una poma espectacular. I abans de posar-la al forn, us ensenyaré un petit truquet. Mireu, que no us l'he ensenyat abans. Aquest truquet es tracta de fer-li un petit tall a la poma. Veieu? Així. Horitzontalment. Vale? I així la poma no es rebentarà, perquè moltes vegades el que passa és que les pomes rebenten al forn. Vale? D'aquesta manera evitarem que no es rebenti tant. I ara sí, pometes, cap al forn. Bueno, ja han passat aquests 35 minuts, fa una olor
que és un espectacle. És un espectacle. I què, voleu veure? Voleu veure el resultat? Voleu? Doncs abans, subscriu-te al canal, doni la campaneta i així estaràs enterat i enterada de tots els vídeos que farem aquí, que a partir de seran molts. O sigui que, va, campaneta, subscriure't i ara sí. Mirem les pomes, aviam com han quedat. Mireu quin escàndol, quin espectacle. Buah. O sigui, encara tenen textura, o sigui, no les deixeu fins que ja no tinguin cap mena de gràcia de res, que tinguin una mica de textura, a la que també reposi una miqueta. Ja no tenen aquesta tersor tan forta, però mireu, veieu? El ganivet entra perfectament. O sigui que aquesta poma ja està perfecta per emplatar. Farem un platet, mireu quina meravella. Mireu quina cosa més bonica. I fa una olor, buah! I ens agafarem aquest suquet, mireu, que és quasi un caramel. És un caramel. Buah, i per sobre. Buah. Ja no em digueu que això no és un autèntic espectacle. Veieu aquest tallet que us he dit que fèiem? Vale? Això ens ha servit perquè no explotés, no implosionés la poma. Què? Buah. És que està bullida, o sigui, està al forn, està ben feta, però no està que es desfà, saps? Buah, mireu, encara fumeja. Buah, fa una olor. Boníssima. Aquesta poma de Girona, amb aquesta canela, aquest sucre. Buah, escàndol. Feu pomes al forn, que són molt fàcils, que la podeu portar, us la podeu emportar a la feina, us la podeu endur d'excursió on vulgueu, però aguanta molt bé. La podeu menjar freda, us la podeu menjar calenta, una autèntica barbaritat. Poma al forn. Big Foods, salut i teca. I ens veiem en pròxims vídeos. Adéu.